Benvinguts a aquest tutorial per instal·lar el complement CoRubrics. Primer hem d'anar a la nostra unitat del Drive, seleccionar Nou i triar fulls de càlcul de Google. Un cop s'ha carregat el full de càlcul, anem a Complements i triem Baixa complements. A la caixa de cerca indicarem CoRubrics. Si els nostres alumnes tenen una compte de G Suite i nosaltres també, podem utilitzar CoRubrics G Suite, que té més prestacions. Si no, podem utilitzar CoRubrics. Premerem el botó gratuït i automàticament ens demanarà el nostre nom d'usuari. Ens sortirà un avís dient que l'aplicació no s'ha verificat, però a configuració avançada podem dir que vagi a CoRubrics, encara que sigui un lloc no segur. Ens apareix aquest missatge i teclejarem Continua. Ens demana permisos i permetrem. El complement de CoRubrics ja s'ha instal·lat. Per utilitzar-lo hem de tancar el full i simplement tornar-lo a obrir. El complement ja està instal·lat per tots els nostres fulls de càlcul. En qualsevol full de càlcul podrem anar a Complements, CoRubrics i triar Activar el complement. En el vostre full és possible que ja no surti aquest primer pas, només sortirà en els fulls que feu nous. Un cop s'ha activat, podem anar directament a Complements i ens apareixerà ja el menú Crear la rúbrica i podem començar el procés, que és el que deu sortir en el vostre full de càlcul.